Ei, què tal per aquí baix? Us ha agradat o no? Mireu, la veritat és que pujar aquí dalt, agafar un micro, cantar davant de més de 300 persones, res de tot això és senzill. Acabem de veure un concert únic, un concert irrepetible. Moltíssimes felicitats, guapíssimes, ho heu fet superbé. Però, papes i mames, el que realment ha estat espectacular ha sigut passar una setmana amb les vostres filles. Hem rigut, hem plorat, ens hem embrutat, hem ballat, hem cantat, ens hem explicat secrets. Teniu unes nenes brutals, absolutament fantàstiques. I el que és més maco és que ja no ens miren com algú a qui poden veure només de lluny, sinó que ens hem convertit en alguna cosa més, amb algú molt més proper, i hem descobert que no som tan diferents. Nens i nenes, que sapigueu que mai oblidarem aquests dies que hem passat amb vosaltres. Us estimem! I bé, per tot això, i perquè sentim que després de cada Camp Rock som una mica més valentes, us volem cantar una cançó que vam estrenar aquí, d'amagat, amb els nens i nenes del Camp Rock de l'any passat. I és el motiu del nostre últim disc. El disc es diu El món és per als valents i la cançó Joan. Joan és vergonyós
que és capaç de viure intensament. Joana, agafa un autorat, que sé que et fa gelar i deixa de guàrdia cap al mar. I deixa de guàrdia cap al mar. I deixa de guàrdia cap al mar. Bon dia! S'ha acabat el Camp Rock Macedònia 2015. Hem passat una setmana cantant, ballant, fent teatre i sobretot rient, anant a dormir tard i aprenent moltes coses i moltes. Hem volgut ser aquí perquè hi ha 5 nenes que ens enamoren. 5 nenes que quan les veiem a dalt dels escenaris voldríem ser com elles. 5 nenes que s'han convertit en la banda sonora de les nostres vides. Amb elles no només hem après les cançons que avui us hem cantat, també hem après que, com diria el petit príncep, l'essencial és invisible als ulls. Ens han mimat, ens han estimat i ens han tornat tot l'amor que nosaltres sentim per elles. Abraçades, petons, rialles... Sara, Paula, Carlota, Maria, Irene. Per a algunes de nosaltres, aquest ha estat l'últim Camp Rock. I només us podem dir gràcies. Gràcies per ser així, tan semblants a nosaltres. Gràcies per explicar-nos tantes i tantes coses. Intimitats que ens han posat vermelles. Tonteries que ens han fet riure. Però sobretot, gràcies per mirar-nos als ulls com ens mireu. Per tocar-nos i abraçar-nos tal i com ho feu. Gràcies per fer-nos sentir tan especials. Vosaltres, papis, també hi hem pensat. Amb en Dani parlem moltes vegades del valor de les coses i sabem l'esforç que feu per nosaltres puguem estar aquí. I també, parlant entre nosaltres, anem descobrint que hi ha nenes que estalvien tot el que els hi donen als aniversaris per poder ajudar una mica. N'hi ha que han vengut magdalenes, pastissos. N'hi ha que ja pensen en fer braçalets i collarets per vendre'ls a la platja aquest estiu i poder tornar l'any que ve. Com que n'hem parlat i sabem el que costa, només us podem dir gràcies. Gràcies per estimar-nos tant i per donar-nos l'oportunitat de viure unes colònies com aquestes. Per acabar, us volem cantar una cançó, l'única que ha fet en Dani per Macedònia, que no poden cantar les nenes de Macedònia. Una cançó feta i pensada perquè la cantin els nens i nenes que han vingut al Camp Rock. La cançó es diu Brillarem.
encara no s'ha acabat perquè tenim moltes ganes d'ensenyar-vos què hem estat fent a les classes de dansa. Per tant, ara ens heu d'ajudar una miqueta. Totes les cadires s'han de col·locar en aquelles taules que són les que dinarem o en aquelles, i el públic us podreu posar en aquelles grades perquè ballarem aquí al mig a platea. Gràcies.